Podcast, amb el grup de Tio Ares volem presentar el nostre piano fet amb Arduino Genuino. Per a poder reproduir les notes hem utilitzat el buzzer i per a poder clicar les tecles hem fet servir uns escuradents que a la punta li han ficat una mica de silicona per a poder tocar els polsadors, com veieu. I bueno, aquest és el nostre projecte.